Bon dia i benvinguts a una nova càpsula de coneixements de física i química de primer de batxillerat. Avui presentarem l'equació dels gasos ideals en aquesta càpsula, una equació que serà a la vegada molt senzilla, però també molt important, que l'utilitzaràs en moltes ocasions, tant en aquest curs com si fas química en segon de batxillerat. Veurem d'on ve, veurem el que significa cada un dels termes i acabarem amb una petita ampliació de la mateixa a títol anecdòtic. Si esteu preparades i preparats, comencem. El primer que caldria preguntar-nos és què és un gas ideal? Per què parlem d'un gas ideal i no simplement d'un gas? Doncs bé, la idea és que un gas ideal és aquell que es troba a molt baixa pressió. Si es troba a molt baixa pressió és perquè les molècules del gas estan molt separades entre si, amb el qual col·lisionen molt poquet entre si, de forma que l'espai que disposen al seu voltant és tan gran comparat amb la grandària de les pròpies molècules que podem considerar-les com si foren puntuals, de tal manera que no importarà si les molècules són d'oxigen, de diòxid de carboni, d'hidrogen o de metà. Si es tracta de gasos que estan a baixa pressió, la grandària de les molècules serà menyspreable, com si foren punts repartits en un espai, però sense tenir en compte lo grans que són aquests punts. Molt bé, a partir d'ahí, per a traçar el camí que ens durà a obtindre l'equació d'un gas ideal, començarem repassant les tres lleis dels gasos que s'han vist en l'anterior càpsula. Fixa't que en l'anterior càpsula, en cadascuna d'aquestes lleis, una de les tres variables, volum, pressió o temperatura, és constant i les altres dues són les que relacionem. En la llei de Boyle-Mariotte, la temperatura és constant i pressió i volum depenen en la forma que s'ha mostrat a la dreta. En la llei de Charles o primera llei de Gay-Lussac, el que es manté constant és la pressió i es posa de manifest que volum i temperatura són directament proporcionals, el qual matemàticament es pot escriure d'aquesta forma. En la segona llei de Gay-Lussac el que es manté constant és el volum i és la pressió i la temperatura que relacionen directament, en una forma directament proporcional. Hem vist ja en la càpsula anterior que aquestes tres lleis es poden fusionar en la que es coneix com llei combinada dels gasos. P1 per U dividit per T1 igual a P2 per V2 dividit per T2. El que farem ara serà afegir, de fet, la que podem considerar la quarta llei dels gasos, que és la llei d'Avogadro, que ja havíem vist en la unitat didàctica de fonaments de química. La llei d'Avogadro ens relaciona el volum d'un gas amb el número de partícules, però com que ara ja sabem que el número de partícules està en correspondència amb el número de mols, escriurem aquesta relació a partir de n minúscula, que serà el número de mols. Aquest número de mols, per cert, és important ressaltar que en les tres lleis anteriors es considera que es manté constant. Les tres lleis dels gasos que s'han vist fins ara són concebudes per a gasos que ni guanyen ni perden substància. El seu número de mols es manté constant. Ara, en la llei d'Avogadro, aquesta es planteja per condicions de pressió i temperatura constants i el que relaciona el volum amb el número de mols de la següent manera. Així que el següent pas que podrem donar serà combinar la llei combinada en si amb la llei d'Avogadro. I si us adoneu, fàcilment comprovareu que la relació que obtindríem seria aquesta. Ho veieu? Una relació ja entre aquestes quatre variables entre dos punts diferents. P sub 1 per V1 dividit entre T sub 1 per N1, número de mols, igual a P sub 2 per V2 dividit entre T sub 2 per N2. En aquesta equació, qualsevol dos variables que siguen constants, que tinguin el mateix valor a la dreta que l'esquerra, es tatxarien i donarien lloc a les quatre lleis que hem vist fins ara en la columna de funcions. Si aquesta relació és igual en 1 i en 2, és el mateix que dir que
La pressió pel volum dividit pel número de mols per la temperatura és constant. I aquesta constant se la designa amb la lletra R majúscula. Estem a un pas ja de mostrar la equació d'un gas ideal. Només hem de passar el denominador n per t multiplicant a la delta. I aquesta és la famosa equació d'un gas ideal que hauràs d'anotar-te en el teu formulari que segur que aplicaràs en moltes ocasions, tant aquest curs com el que ve en química. Molt bé, anem a veure aquesta constant que relaciona aquestes quatre variables, aquesta R majúscula que es coneix com la constant universal dels gasos. Quin valor té? I el valor veureu que depèn de en quines unitats s'expressa la pressió i el volum. Per tant, pot tenir aquests quatre valors. El més comú d'utilitzar és aquest, és dir, R igual a 0,082, però no podem dir el número i prou, sinó que hem de dir en quines unitats té aquest valor. Litres per atmosfera dividit per mol Kelvin. Això significa que hauràs d'utilitzar aquesta constant 0,082 quan el volum el tingues en litres, la pressió en atmosferes, el número de mols sempre estarà en la mateixa unitat, en mols, i la temperatura en kelvins. Ocasionalment, sobretot en el segon trimestre, quan vegis termoquímica, utilitzaràs un altre valor. A partir de les mesures en el Sistema Internacional de Pressió, que són pascals, i de volum, que són metres cúbics, veuràs que aquest producte en realitat es correspon amb un terme d'energia, les unitats del qual són joules. I en aquest cas, en el que pressió i volum es donarà en pascals i metres cúbics, el valor de la constant que hauràs d'utilitzar serà aquest 8,3 o 8,31. Per tant, en alguns exercicis hauràs d'aprendre a aplicar factors de conversió per a convertir les unitats de pressió, de volum, de temperatura, d'un sistema d'unitats a un altre. Per això és bo que recordes, que repasses els factors de conversió d'unitats de pressió entre si, d'atmosferes a mil·límetres de mercuri, sobretot entre aquestes a pascals, que són el mateix que newtons dividit per metre quadrat, a bars. Per a que en pugues prendre nota, et posem aquesta taula amb aquests factors de conversió. I de tots ells, el més interessant segurament és el d'atmosferes a mil·límetres de mercuri, que segurament has vist en cursos anteriors. I per si no ho recordaràs, et posarem en l'entrada un enllaç a aquest vídeo del canal de YouTube de Julio Germán Rodríguez Ojeda, que recorda com es va establir experimentalment aquesta relació a partir de l'experiència de Torricelli. Connectarem això amb el que havíem vist en una càpsula anterior, que era el volum molar d'un gas en condicions normals. Recordem que condicions normals de pressió i temperatura són aquelles en les que tenim una atmosfera de pressió, 0 graus centígrads, que passats a Kelvin són 273, veurem en aquestes condicions de pressió i temperatura quin és el volum que ocupa un mol de qualsevol gas sempre que siga un gas ideal. L'únic que hem de fer és en la fórmula PV igual a NRT, aïllem el volum i substituïm N, un mol, la constant associada a atmosferes i litres, la temperatura 0 graus passada a kelvins i la pressió passa dividint, però és la pressió d'una atmosfera. Si fem aquesta operació és que ens dona 22,4 litres, aquest valor que havíem vist ja en una càpsula anterior. Això és el que ens du a afirmar que un mol de qualsevol gas, sempre que es comporti com un gas ideal, en condicions normals de pressió i temperatura, ocupa un volum de 22,4 litres. I això és el que ens invita a que quan fem un exercici i ens diuen que estem en condicions normals, pugues utilitzar aquesta relació també com un factor de conversió. És dir, simplement, un mol d'un gas en condicions normals, que solem abreviar CN, ocupa un volum de 22,4 litres. No importa el gas. Ja si les condicions no són normals, recordeu que el que podem dir és que un mol de qualsevol gas, sempre que estigui en les mateixes condicions de pressió i temperatura, ocupa un mateix volum. Només en condicions normals és que aquest volum és de 22,4 litres. Per últim, ja a títol només anecdòtic, dir-vos que l'equació dels gasos ideals hi ha vegades que no funciona. Quan? Quan el gas no es comporta de forma ideal.
I això passa quan s'allunya de baixes pressions. I hi ha diverses equacions que descriuen com es comporta un gas real. La més coneguda d'elles, i que pot ser que estigui en el teu llibre de text, depèn de l'editorial, és l'equació de Van der Waals. Mireu, aquesta equació modifica la dels gasos ideals afegint dos termes que depenen de dos paràmetres, A i B, que fan que al representar-se gràficament per temperatures cada vegada menors, la gràfica aquesta típica inversament proporcional va complicant-se una mica fins a convertir-se en la que veiem de color blau. Hi ha dos termes, com dèiem. Un, el que representa és ja tenir en compte el volum que ocupen les molècules. Ja seria apreciable i l'hauríem de restar al volum total. I el segon terme, el primer que he anomenat ara depèn del paràmetre B, el segon que depèn del paràmetre A, el que té en compte és una correcció pel fet que les molècules entre si, quan ja estan prou properes, es poden atraure per les seues càrregues elèctriques, depèn de com estan distribuïdes, algo que s'estudiarà en major detall en química del segon de batxillerat. I ara, per a tornar al títol testimonial de les diverses possibles equacions d'un gas ideal, mireu si n'hi ha i la forma que tenen. Ràpidament en mostrem algunes d'elles, que no totes, només perquè te facis la idea que això en la pràctica es pot arribar a complicar. Però tu l'única que necessitaràs serà l'equació d'un gas ideal i pot ser que excepcionalment l'equació de Van der Waals. I amb això acabem aquesta sessió, com sempre, amb una recopilació dels recursos que s'han utilitzat per a la mateixa. Així que això és tot. Fins la propera. Adéu.